Entonces se ve que es un libro. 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 Es un el cafecín que puedo criar ya pesado. Bueno, la veritat és que teníem por pel tema de la possible pluja. La veritat és que ens ha respectat molt la pluja i hem pogut gaudir d'un cap de setmana doncs molt divertit, molt entretingut, on tothom ha pogut tenir el seu espai per divertir-se. En uns moments com els que estem vivint, on hi ha gent interessada en ficar-nos a casa i en deprimir-nos, doncs moments de festa al barri, sens dubte, doncs ens carreguen les piles i ens fan que ens relacionem amb la resta de la gent i que, per tant, fem de la festa un moment de trobada, un moment de recuperar energies i de mirar cap endavant. Per tant, hi ha hagut per totes les edats i per totes les condicions socials. I per tant, això fa que una festa de barri realment sigui una activitat comunitària impressionant.